Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase i al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 5. Aquesta és la història d'una nena que vivia a París, a França. Punt i seguit. Aquesta és la història d'una nena que vivia a París, a França. Punt i seguit. Després de classe, ajudava al taller familiar, on restauràvem tapissos. Punt i seguit. Després de classe, ajudava al taller familiar, on restauraven tapissos. Punt i seguit. Un dia, la seva mare es va posar malalta i la nena estava molt amoïnada. Punt i seguit. Un dia, la seva mare es va posar malalta i la nena estava molt amoïnada. Punt i seguit. Es va adonar que dibuixar era l'única cosa que l'ajudava a superar la preocupació per la seva mare. Punt i a part. Es va adonar que dibuixar era l'única cosa que l'ajudava a superar la preocupació per la seva mare. Punt i a part. Quan es va fer gran, la nena va decidir estudiar art. La nena va decidir estudiar art. Punt i seguit. Un pintor famós va veure la seva obra i li va donar un bon consell. Un pintor famós va veure la seva obra i li va donar un bon consell. Hauria de dedicar-se a l'escultura. Hauria de dedicar-se a l'escultura. Punt i seguit. Més tard es va traslladar als Estats Units, Més tard es va traslladar als Estats Units, on va crear escultures inspirades en els records d'infantesa. Punt i seguit. On va crear escultures inspirades en els records d'infantesa. Punt i seguit. Eren molt estranyes. Punt i a part. Eren molt estranyes. Punt i a part. La nena ja tenia 70 anys quan, per fi, un museu d'art de Nova York va exhibir la seva obra. Punt i seguit. La nena ja tenia 70 anys quan, per fi, un museu d'art de Nova York va exhibir la seva obra. Punt i seguit. L'exposició va impactar el públic, que, tot i així, no podia deixar de mirar les seves escultures. L'exposició va impactar el públic, que, tot i així, no podia deixar de mirar les seves escultures. Punt i seguit. La nena va fer una escultura d'una aranya gegant que va titular Mare. Punt i seguit. La nena va fer una escultura d'una aranya gegant que va titular Mare. Punt seguit. Deia que li recordava la seva amorosa mare mentre restaurava teles al taller. Deia que li recordava la seva amorosa mare mentre restaurava teles al taller. Punt i seguit. Fent servir l'art per enfrontar-se a les seves pors, fent servir l'art per enfrontar-se a les seves pors, Es va convertir en una de les artistes més importants del segle XX i va canviar l'art modern. Es va
convertir en una de les artistes més importants del segle XX i va canviar l'art modern.